Sant Cugat, doncs, organitzar-nos per, bueno, perquè sorgís aquest comitè una mica amb l'objectiu de ressignificar aquest 1 de maig, no?, i donar-li un altre valor, que no fos només una manifestació, sinó també un espai de reflexió entre les diferents lluites que hi ha aquí a Sant Cugat o arreu del territori, amb l'objectiu aquest de que l'1 de maig no fos una simple manifestació, sinó que anés una mica més enllà. I per què el canvi? Perquè l'ADS jugava un poc a ser més transversal, no? Sí, el canvi una mica ve donat d'aquesta necessitat que ja estàvem reafirmant, no?, i que veiem, pues, que l'ADS potser estava amb poques forces i volíem donar un altre significat i bueno, una mica això de construir també aquest 1 de maig amb aquesta perspectiva anticapitalista, no?, que veiem que potser amb l'ADS no s'estava donant tal com nosaltres volíem, i nosaltres sí que teníem clar que aquest 1 de maig ha de ser anticapitalista. Per poder construir una transformació social real ha d'haver un canvi de perspectiva de l'hora d'entendre el món i una subversió dels valors, no?, i bueno, que la vida no estigui regida segons el capital, sinó regida segons la vida de les persones. Tot i que dintre dels impulsors hi hagi la CUP, no? Vull dir, no s'opta per una marca blanca, perquè el que es vol donar rellevància, el que es vol donar pes, i en el que estem la majoria de les persones que hi participem, és en col·lectius, com si diguéssim, de la societat civil, en moviments socials, no? I és una mica, jo crec que aquí el límit, no seria tant en partits, vale? Aleshores, clar, des del nostre punt de vista, doncs, qui tingui un discurs i una actuació, digue-li radicalment d'esquerres, digue-li progressista o digue-li anticapitalista, però amb voluntat transformadora i d'actuació sobre la realitat, no només amb propostes més de cara a la galeria o propostes que no són o que no pretenen ser rupturistes. És a dir, per resumir, per nosaltres el que ens importa són els fets, diguéssim, no els discursos.